Renaixement. No es diu renaixença. No, renaixement. Que no, que es diu renaixença. Benvinguts a Català Invers. Tant el Renaixement com la Renaixença existeixen. El que passa que el Renaixement passa al segle XVI i la Renaixença passa al segle XIX. Són dos moviments diferents de la literatura en general i en particular de la literatura catalana. Avui us explicarem una mica el Renaixement. De fet, us explicarem un període de la literatura catalana que s'anomena decadència. Decadència? Bé, ja veurem si és decadència o no és decadència o és decadència mitges. Però abans de parlar d'aquest període hem de saber una mica d'on venim. Venim d'una època medieval que a casa nostra, en les terres de parla catalana, és una època molt esplendorosa. Durant tota l'època medieval, la corona d'Aragó gaudeix de sobirania i les institucions catalanes donen suport a la llengua catalana. Per tant, la llengua catalana i la literatura catalana gaudeixen d'un bon estat de salut. Sota el paraigua de la Cancelleria Reial apareixen grans autors, començant pels reis mateixos. Recordeu les cròniques medievals, Jaume I, Pere III, Bernat d'Esclot, Ramon Muntaner. Però també recordeu Ramon Llull, Ausiàs Marc, Joan Ruiz de Corella. Recordeu que al segle XV, durant el regnat d'Alfons el Magnànim, la corona d'Aragó conquereix el regne de Nàpols i ja sabeu que el bressol de l'humanisme és precisament Itàlia. Per tant, hi ha contacte directe entre la cultura catalana i els mestres de l'humanisme. Per tant, la cultura catalana arriba a finals del segle XV en bona forma. Però a finals d'aquest segle XV i sobretot a partir del XVI i després XVII i XVIII, la cosa es comença a espatllar una mica. Aquest període que comprèn des de finals del segle XV amb la mort de Joan Ruiz de Corella, autor valencià, fins al 1833 amb la publicació del poema La Pàtria de Bonaventura Carles Aribau, tot aquest període s'ha anomenat decadència. Primerament, analitzem les causes que porten a la cultura catalana a fer. El primer fet crucial és la unió dinàstica de Castella amb la corona catalano-aragonesa. En efecte, el 1474 es produeix la unió de Castella i Aragó, dos regnes independents sota una mateixa corona. Això en principi no hauria de comportar res negatiu per cap dels dos regnes, sempre i quan es faci en condició d'igualtat. Però, no es va fer en condicions d'igualtat. Ferran II, rei d'Aragó, va desplaçant de mica en mica la cort cap a Castella. Si tenim en compte que durant el Renaixement els centres culturals més potents són les corts reials, què passa? Doncs que Catalunya i Aragó es queden sense centre cultural. Si abans Catalunya tenia cort i ara es queda sense, la llengua catalana es queda sense suport de la cort reial. I per tant el català deixa de tenir suport institucional i deixa de ser llengua de conreu literari culte. Així doncs, la corona catalano-aragonesa perd sobirania i perd poder polític. Però endinsem-nos una mica més en aquest tema. La voluntat dels reis castellans durant el segle XVI i també en els segles posteriors és homogeneïtzar la península ibèrica. Homogeneïtzar? Sí, home, sí. Homogeneïtzar vol dir fer homogeni, o sigui, fer que tot sigui igual. I ara us podeu preguntar, era una mania de Felip II això d'homogeneïtzar la península ibèrica? No, de fet, totes les monarquies absolutistes pretenien el mateix. En el territori que dominaven intentaven homogeneïtzar-lo i que tot el territori tingués les mateixes institucions, les mateixes lleis, i la mateixa cultura i la mateixa llengua. Per tant, Felip II, un rei castellà de la segona meitat del segle XVI, pretén això, centralitzar el poder en el regne de Castella i pretén que tots els altres territoris de la península quedin sota el domini castellà. Què passarà? Doncs que la cort es desplaça cap al centre de Castella i la noblesa catalana es comença a castellanitzar. Sí, gent, sí, això de les modes no és
pas d'ara. En aquella època, si el castellà començava a ser una llengua potent, la gent de les classes altes es passava al castellà. Per tant, la noblesa catalana va començar a abandonar la seva llengua materna i adoptar el castellà com a llengua. Per acabar-ho d'adobar, no fotis encara més. Sí, noi. I hem d'afegir que Felip II va ser un gran defensor del catolicisme i de la contrarreforma. Contra què? Contrarreforma. Sí, la contrarreforma és un moviment que va en contra de la reforma. Us sona Erasme de Rotterdam? Va ser un pensador holandès que va proposar una reforma protestant i com que Felip II era catòlic no li va agradar gaire la idea. Per això va proposar la Inquisició i va actuar amb mà de ferro en contra d'aquells que anessin en contra del catolicisme. Per tant, si tenim un rei absolutista i a més, gran defensor del catolicisme amb mà de ferro, tenim una sensació d'ofec que no es pot aguantar. A part de tot això, hi ha un altre fet que també és molt important. Suposo que us sona el descobriment d'Amèrica. Doncs bé, Castella es quedarà amb el monopoli de les rutes comercials noves obertes amb Amèrica. Deixarà al marge la Corona d'Aragó, que no podrà participar en aquestes noves rutes comercials. I això encara agreuja més la situació de crisi de la Corona d'Aragó. Per posar-hi encara més salsa, recordeu que la Corona d'Aragó ja ve d'una pesta negra, que és fatal pel creixement demogràfic, i a més pateix una sèrie de guerres internes. En conseqüència, tenim un regne d'Aragó molt debilitat, també demogràficament, enfront d'un regne de Castella molt més potent demogràficament. Això accentua més encara el domini de Castella sobre la corona catalano-aragonesa. Per aquestes diferents causes que us acabo d'explicar, els diferents regnes de la Corona d'Aragó cauen en crisi. Crisi social, crisi demogràfica, crisi política, crisi econòmica i també crisi cultural i literària. Pensem-ho bé. La pèrdua de poder polític comporta que els diferents territoris de parla catalana es vagin distanciant. No hi ha una unitat política i no hi ha unes institucions fortes que donin unitat política a tots aquests territoris. En definitiva, es perd la consciència d'unitat política i també la consciència d'unitat lingüística. Això contrasta molt amb l'època medieval. Recordem que durant l'època medieval la Corona d'Aragó tenia unes institucions potents i, sobretot, les terres de parla catalana tenien una cancelleria reial que apostava per la llengua catalana i va fer que aquesta llengua creixés com a llengua de cultura. A partir del segle XVI, com ja he dit, això canvia totalment. Sense suport de les institucions, el català perd l'estatus de llengua de cultura. Quedarà al marge, doncs, del cultiu de la literatura culta. Amb la castellanització de la noblesa catalana, i també valenciana i balear, molts autors, que recordem que estaven lligats a les corts i tenien molta relació, també es passaran al castellà. Com que les diferents institucions donaran suport a la llengua castellana, el castellà es converteix en llengua vehicular de la literatura culta. Per si no fos poc, el català, a més d'haver de competir amb el castellà com a llengua de la literatura culta, també haurà de competir amb el llatí. Recordeu que molts autors humanistes prefereixen encara escriure en llatí. Ja veieu que per a la Corona d'Aragó la situació tant política com econòmica, social i cultural és força adversa. Trobarem arreu de les terres de parla catalana forces situacions de rebuig d'aquests atacs tant a nivell polític com a nivell lingüístic i cultural. I a nivell lingüístic trobem moltes mostres d'apologia del català. Apologia què era? I apologia és fer un discurs per defensar una situació o per lloar una situació o cosa o objecte, el que sigui. Doncs bé, trobarem molts autors que davant dels seus col·legues que abandonen la seva llengua materna per adoptar el castellà, diuen: però aquí què passa?
i fan una apologia de la llengua catalana en les seves obres. Però, paradoxalment, alguns autors que defensaran la llengua catalana ho faran en castellà. Imagineu-vos les paradoxes del moment. Què us sembla fins aquí? Força apocalíptic, no, tot plegat? Però ara és quan convé precisar les coses. Ja us he dit abans que aquest període de la literatura catalana s'anomena decadència, però decadència és un terme bastant injust perquè no descriu totes les realitats que es van viure. Per començar, no tot arreu de les terres de parla catalana la crisi hi va incidir en la mateixa força, i no tots els territoris de parla catalana es van castellanitzar amb la mateixa intensitat. I tampoc no totes les capes de la societat es van castellanitzar amb la mateixa intensitat. Per tant, aquest és un terme una mica imprecís. I una altra cosa, fins ara, fixeu-vos que he parlat de literatura culta, però en comparació, la part de la societat catalana que es castellanitza és mínima, és la noblesa. Les classes mitjanes i populars dels territoris de parla catalana, de València, de Catalunya, de les Illes Balears, continuen essent eminentment monolingües en català. I en conseqüència, la literatura popular, no la culta, la popular, es continua fent en català. No es pot fer literatura popular en una llengua que el poble ni entén ni utilitza. Per tant, la literatura popular gaudeix en aquests segles d'una total vitalitat. Es continuen escrivint nadales, corrandes, sàtires, poesies eròtiques, goig, cançons, romanços. També hem de distingir els diferents territoris de parla catalana. El territori que es va castellanitzar més va ser el País Valencià. En allà s'hi va establir la virreina Germana de Foix i va construir una cort renaixentista de primera línia. Això sí, la llengua vehicular de la cort era el castellà. Al Principat de Catalunya i a les Illes Balears, en canvi, la castellanització va ser més tènue. En definitiva, i per resumir el que hem dit fins ara, el terme decadència és una mica injust i és bastant imprecís. És simplificar massa l'anàlisi de la realitat. Sí, és cert, la literatura culta en aquest període baixarà molt en quant a producció catalana, però la literatura popular en llengua catalana continuarà molt viva. És veritat, per això, i ho hem de reconèixer, que mentre la literatura catalana intenta sobreviure, les literatures del voltant, la castellana, l'italiana i la francesa, viuen el seu màxim esplendor durant aquests segles. Bé, fet tot aquest marc històric, ara ja podem anar per els 4 trets del Renaixement. El Renaixement és un moviment molt lligat a l'humanisme, i l'humanisme es contraposa a l'època medieval. Ja sabeu que l'època medieval és una època on impera el teocentrisme, on les obres són eminentment didàctiques, morals. En canvi, a l'humanisme el que regna és l'antropocentrisme, o sigui, Déu ja no és el centre del món, sinó que ara és l'ésser humà. Es reprenen els autors clàssics grecs i llatins, es revaloritzen, s'intenta imitar el model de llengua d'aquest llatí que feien servir els clàssics, i hi ha una mentalitat més optimista, més lligada als conceptes de bellesa, raó, harmonia, serenitat. Recordem que molts autors humanistes escriuen encara en llatí, fins i tot ben entrat al segle XVI. No és fins a la segona meitat del segle XVI que les llengües romàniques ja actuen com a llengües úniques de producció literària. Tot aquest moviment de l'humanisme, que es va escampant per tota Europa, a la península ibèrica costarà una mica més d'entrar. Ja hem dit abans que Felip II era un monarca absolutista, defensor del catolicisme i molt conservador. Per tant, actua de fre d'aquests nous aires que arriben d'Europa. Per tant, l'humanisme a la península ibèrica queda com una mica frenat. Sí que alguns autors adopten formes pròpies de l'humanisme,
realisme, com és ara el sonet en poesia, però la temàtica humanista no acaba d'incidir del tot en els escriptors arreu de la península Ibèrica. Si concretem una mica més la producció literària del Renaixement a casa nostra, hem de parlar primer de tot de la poesia i de Pere Serafí. Pere Serafí és un dels màxims exponents de la poesia renaixentista a casa nostra. Va viure durant la primera meitat del segle XVI, més o menys, i era anomenat l'Ogrec. No serà perquè va néixer a Grècia, no? Podria ser. Sí, se suposa que va néixer a Grècia, però no se sap segur. Però, si l'anomenaven l'Ogrec... Aquest poeta, Pere Serafí, adopta unes quantes formes pròpies del Renaixement, com és ara el sonet, per influència de Petrarca. Però en quant a temàtica, no és gaire innovador, no és gaire renaixentista. Pensem que la literatura catalana, durant el Renaixement, encara queda molt ancorada en l'època medieval. Per tant, aquest autor el que fa és una apologia d'Ausiàs Marc, per exemple, o rep molta influència també encara dels trobadors. Pel que fa a la prosa, hem de parlar de Cristòfor Despuig. Durant el Renaixement hi ha un gènere que té bastant d'èxit que es diu el diàleg. Evidentment, el diàleg, com diu el seu nom, és un diàleg entre diferents personatges, parlant sobre temes diversos. Doncs bé, durant l'època renaixentista hi ha molts autors que aposten per aquest gènere. Cristòfor Despuig escriu Los col·loquis de la insigne ciutat de Tortosa, on tres personatges de diferent procedència social parlen sobre diferents temes. Parlen de temes específics de la ciutat de Tortosa o de temes que fan referència més a la corona d'Aragó. La finalitat d'aquesta obra és també fer una apologia. De fet, es fa una defensa i es realça tant la corona d'Aragó com la ciutat de Tortosa i en específic la llengua catalana. Per últim, si parlem de teatre, hem de distingir entre teatre profà i teatre religiós. El teatre religiós reprodueix esquemes de l'edat mitjana. S'escriuen al·legories i hi és molt present la temàtica nadalenca o hagiogràfica. Què? Hagiogràfica. Sí, una obra hagiogràfica vol dir una obra dedicada a la vida d'un sant. La intenció d'aquest teatre és totalment moralitzant, didàctica. I com que va dirigida a les classes populars, doncs aquest teatre es fa exclusivament en català. Recordem que les classes populars eren monolingües en la llengua catalana. Per altra banda, hi ha el teatre profà. Es tracta d'obres humorístiques i costumistes. Un exemple d'aquestes obres és La Visita, que vol dir la visita, de l'autor Joan Ferrandis d'Herèdia. En aquesta obra, l'autor ens mostra la situació de diglòssia que us he dit abans. La llengua castellana és utilitzada per les classes nobles, mentre que els personatges que representen les criades, les dones, la gent de classe popular, parlen en català. Sí, ho heu sentit bé, els criats i les dones. Us recordo que la misogínia està a flor de pell encara en aquesta època. Si no sabeu què vol dir misogínia, busqueu al diccionari. Treballeu una mica vosaltres també. Apa, macos i maques!